Parelles artístiques és un sistema pel qual es reconeix l'artista amb trastorn mental després d'haver-li robat la personalitat a través de la psiquiatria. A través de la intermediació de la Fundació Osonament de Serveis Integristes de Salut Mental es preveu tota una feina de contacte entre els artistes sense trastorn i els artistes amb trastorn per a l'elaboració de les obres que un cop acabades entren a subhasta, amb tota la campanya de màrqueting associada. Els artistes interns o els altres, com es refereixen les entrevistades en aquest programa de ràdio, han d'assumir la seva condició de persones socialment discriminades en un context dual de persona sana més persona amb malaltia mental. És en aquest context, Osonament, que s'aprofita per vendre el nom i prestigi d'una fundació més orientada a netejar la seva imatge institucional, orientada a satisfer les necessitats dels seus professionals, aproximadament uns 120, i promoure's a si mateixa per ser premiada en concursos públics que no a un noble objectiu com ho hauria de ser la lluita a la causa contra l'estigma. No em sembla una manera honesta de fer les coses. Jo sóc dels que mai compraria els arguments de parelles artístiques perquè contribueixen a crear una marcada segregació entre l'artista sa i l'artista boig, com una manera d'exclusió i diferenciació per raó de categoria humana, degenerant en tractes desiguals a aquestes persones. Subjectes d'intervenció i mai subjectes de ple dret. Aquesta última, una reivindicació històrica. Osonament eleva i converteix així els artistes pretesament bojos en el col·lectiu asterisc, en què se'ns atorga uns drets i se'ns prohibeixen altres per raó de categoria diagnòstica psiquiàtrica, eixamplant la separació entre persones de ple dret i persones amb els drets restringits, incrementant l'estigma al nostre col·lectiu i creant un fort desempoderament dins el col·lectiu psiquiatritzat, només per la forta monitorització i jerarquització de tot el procés. L'estigma i el desempoderament els rentabilitza Osonament aprofitant-se de la vulnerabilitat dels artistes que d'altra manera no tindrien cap nom ni reconeixement pels seus objectius patronals i fundacionals, i no pas pel benefici en matèria de drets de les persones amb discapacitat psíquica o de salut mental. Crec que és preferible avançar en la consolidació d'aquests drets més lentament, però de millor manera que no ho fa parelles artístiques, perquè això, a la pràctica, acaba derivant en vulneracions dels drets de les persones supervivents del sistema psiquiàtric, imperant pel sol fet de tenir pressa en voler capgirar l'estigma secular que només un canvi generacional ho pot comportar. Per tant, Osonament suspèn en la lluita contra l'estigma i en baixa nota hem de lamentar que Osona és a la cua de la lluita contra l'estigma a Catalunya. La meritocràcia institucional ens fa creure que la lluita contra els estigmes, promovent l'art, que mai hauria d'haver sortit de l'àmbit artístic, se'ns ven com a terapèutic, quan en realitat s'estan perpetuant els estigmes subjacents a tota persona amb diagnòstic psiquiàtric pel fet de ser-ho reconeguda públicament. No hi ha hagut ni hi haurà
perspectives de lluita contra l'estigma a Vic i comarca si no hi ha tallers de contacte social, vertaders i rigorosos. I això mai ho podrà fer Osonament. L'únic bé que puc atribuir a parelles artístiques és que posa de manifest l'estigma social profundament arrelat i endèmic a Osona i el fa aflorar en el subconscient col·lectiu. Gràcies per la vostra escolta, us estimo a tots, totes, totis i totos. A reveure!